quan n'hi havia una làpida de gran, o sigui, moderna, en els noms de molta gent de Bocairent i d'on tenien, però el nom de les tres dones de Catarroja va començar per Bàrbara Morellà, Ribes no estava. I a partir d'ahí pues, vas començar a pegar patades. Lo que passa que això és un tema que ni se parla, ni s'ha parlat en ma casa i això ha sigut un tema tabú. Sols n'hi hagué una germana, Salvadora, que era la que un poc pues, conserva la memòria. I que, o sigui, ara mateix com està la fossa? No, la fossa està treta ja, la fossa està exhumada. I jo he tingut la grandíssima sort de que Bàrbara Morellà ha pogut ser exhumada e identificada, sent la primera dona que hi està soterrada al seu poble. Cosa que l'Ajuntament ens dona totes les facilitats i el seu alcalde, Jesús. Com està el lloc senyalitzat? N'hi ha una lona en el nom de totes les víctimes que se presumien que n'hi havia en aquesta fossa. És el que n'hi ha. I quina idea porteu? O sigui, de quina forma voleu transformar l'espai? Aneu a posar com una làpida en els noms una altra vegada? O... No tinc ni idea. I què ha passat en la làpida que n'hi havia anteriorment? Pues no ho sé. Ja. Jo crec que està guardat, crec, però tampoc t'ho puc assegurar, perquè jo sé que no s'ha tirat. Ja. Aleshores, m'imagino, no?, que es tornarà a durar el lloc? No ho sé, no t'ho sabré dir. La referència, o sigui, el que du escrit la làpida li ho va dir a l'Ajuntament la neta de Barcelona, Núria. Entonces lo que fica en la lápida es el nom de Bàrbara, l'any que la mataren, i fica assassinada per les seues idees polítiques. Però no fa referència ni a la fossa ni a res. Ni feixisme ni... No,